Necessito folis. Al magatzem. I és el típic magatzem on no hi ha mai ningú. Podríem dinar junts avui. Ui, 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 Marlí, no, eh? Que no vull que et pensis el que no és. Amics, eh? Amics. Ah. I la resposta, evidentment, és... Un concurs sobre la Guerra Civil. M'encanta. La Silvana té la personalitat ideal per aquestes coses. I els nacos estaven entregats. Sí. Molt bé, molt bé, molt bé. Felicitats, Silvana. Jo també ho trobo brillant. En tot cas, en el fons es nota que estàs començant, Silvana. No es pot ser tan heterodox cada dia. Tens gelos de la Silvana? Jo no tinc gelos de la Silvana. I et recordo que els alumnes em valoren molt. S'està quedant una mica antiquat, el Marlí, al costat de la Silvana, no? Deu ser per la de ma mare. Què? Que m'han deixat. Què? Seriu? Sou molt col·legues amb el Pol. Tia, amics i prou. Millor, tia, que aquest encara et fotran merders. Com? ¿Qué coño haces? Estás vendiendo mierda. Tú eres imbécil. ¿Qué prefieres, Óscar? ¿Ayudarme o volver al comedor social? El meu germà no té feina i no en troba. Jo fa un mes que estic apuntat a una ETT. Res. Ja. I la solució és fer de camell, clar. Et dic una cosa, però tampoc facis una festa. Què? Tinc un noviet. El Pol. Molt bé. Potser t'he de demanar que vinguis a casa un dia d'aquests a fer el paripé. Què dius? No vindré a casa teva a fer veure que sortim jovent. La meva germana es porta molt bé amb la meva mare. Es passen el dia xerrant. És com si fossin amigues. Ho expliquen tot. Sempre han tingut molt bona relació, no? Sí. No sé, a mi em faria com vergonya de cop explicar-li les meves coses personals a ma mare. Ja. Però tardaria fer-ho? Sí, suposo. No sé, i tu? Vull dir, tampoc li expliques res de mare. No, no gaire. Jo parlo més amb els amics. Ai, us heu fet molt amics, no, amb el Pol? Sí, bueno, tant, sí, sí, som amics. És curiós perquè, vull dir, no ets el tipus de tia amb qui s'acostuma a moure, el Pol, no? Vull dir, en plan... Què vols dir? Ei, mira l'Ivan. Buah, sort que estàs amb mi, eh? Ai, pobret, tia, és molt bon tio, eh? Que sí, molt bon tio, però ja m'entens. Hola, bon dia. Ei, bon dia. Ei, nois, jo crec que anem una mica justos de temps, sí, no? Eh? Veniu per aquí, que és més curt. Però què dius, si es dona molta volta? Que no, que jo hi vaig cada dia i és més curt. Bueno, Berta, per un dia que canviem no passa res, no? Bueno, vale, fem-ho, collons. I l'Oliver? Ha anat tirant. Jo és que he hagut de tornar enrere perquè m'he descuidat la traducció de llatí. Buah, me l'has de deixar, tio, la tinc fatal. Sí, doncs jo la tinc pitjor, em sembla. Però bueno, si vols, després comparem. Vale, perfecte. Almenys que la Mireia vegi que tinc ben i que sigui una frase, saps? Sí. Ei. Mireu allà dalt, què fot aquest tio? Hòstia, joder. Vols saltar? Buah, truquem a la policia, tio. Sí, truco jo. No! Seguida. Vale. I vosaltres segur que no voleu que visi a casa? No, jo estic bé. Uf, jo em sembla que vaig cap a classe, és que així penso en altres coses. No, cal que hi aneu, eh? No. Descanseu aquí el temps que faci falta. Se sap alguna cosa de l'home? Es veu que els serveis mèdics no han pogut fer res. S'ha mort. Bé, sí. Explica't-la, Mireia. Com està? Bé. La Silvana se'n cuida. La Silvana? Què passa, que és la tutora, ara? No, però t'has arribat tard i ella s'ho farà fer-vos companyia fins que tu arribessis. Me'n vaig a classe. Escolta, Marlí, explica als seus companys el que ha passat, però intenta parlar d'aquest tema amb molt de tacte. Sí, home, sí. A veure, nois, la Tània, la Berta i l'Ivan han vist com un home se suïcidava llançant-se des d'un balcó. Sí, no, tranquils, estan bé. Ara són al despatx de l'Eugeni. El suïcidi és un tema delicat, però no ha de ser un tabú.
Si algú de vosaltres té alguna vegada pensaments suïcides, és important que demani ajuda. Algú de la família, un amic, un professor, un metge... Compartint aquests pensaments, us sentireu acompanyats. Atenció amb aquest filòsof. Tan sols hi ha un problema filosòfic realment seriós. El suïcidi. Així comença el mite de Sísif, d'Albert Camus, l'anomenat filòsof de l'absurd. Ell es va adonar que era impossible respondre a la pregunta per què hi som aquí. Quin mal rotllo. Camus diu que fem les coses de manera rutinària, com feia Sísif, personatge mitològic condemnat pels déus a repetir sempre la mateixa acció. Empenya una roca fins al cim d'una muntanya perquè tornés a caure fins a la vall on havia de recollir-la i tornar-la a pujar cap amunt. Jo no tindria força. Sóc enclenque. No, aquesta paraula, enclenque. Portem vides monòtones, avorrides, repetitives, fins que un dia ens preguntem, té sentit la meva vida? L'absurd del qual parla Camus no és que la vida no tingui sentit, sinó justament la pretensió de buscar un sentit a les coses. O sigui, que ens hem de fotre i acceptar que res té sentit. Exacte. L'absurd deixa de ser-ho des del moment que l'acceptem tal com és i deixem de pensar que hi ha coses que fan que la vida tingui un sentit. Segons Camus, només se suïcida el que prèviament li ha volgut donar un sentit a la vida. En canvi, qui accepta l'absurd viu amb ell. Ei, ara en sèrio, el camí aquest no t'ajuda gaire a tenir ganes de viure, no? No, t'equivoques, Marc. Camí era un vitalista i es negava al suïcidi. Que la vida sigui absurda no vol dir que hàgim de caure en l'apatia més profunda. Tot i viure en un mar de preguntes sense resposta, no hem de rendir-nos davant la vida. L'hem d'afrontar en tota la seva incomprensibilitat. Endavant, Tània. Segons Camí, adonar-se d'aquesta veritat és aprendre a viure. Albert Camus no creia en l'existència de Déu. Quin pal, eh? Crec que és el més fort que he vist mai. Berta. Berta. Ai, quina merda. Vine a casa i descansa, eh? I la perruqueria? No, la Sandra i l'Esther ja s'espavilen soles. No penso deixar que estiguis tu solet aquí. Va, anem a casa i et distraus una mica, vale? Vale. Que vagi. Gràcies per tot, Silvana, eh? Déu. Segons Camus, no tenim cap necessitat de creure que Déu existeix. Quan volem donar un sentit a la vida i al món i no el trobem, llavors apareix Déu, una entitat transcendent que ho explica tot i així ens quedem tranquils. Cadascú és molt lliure de creure en paelles voladores o unicorns de color de rosa, però això no garanteix la seva existència. Un moment, un moment. Estàs posant Déu al mateix nivell que unes paelles voladores? Sí. Bueno, això ho dius tu perquè ets ateu, però jo no penso que no, sigui no, comparable. No, perdona, no, jo no sóc ateu. Sóc agnòstic, que és un ateisme de disseny. Som en un país laic, us ho recordo. Sí, un país laic, però quan un ministre jura el càrrec ho fa davant d'una Bíblia i amb un crucifix sobre la taula. Exacte, una bufetada directa a la societat laica. S'han de respectar les creences de tothom. N'hi ha que creuen en tot des que són petits, jo, per exemple. Perquè t'ho han inculcat des de casa. Una manipulació intel·lectual en tota regla. No és cap manipulació. Ah, no? No? Ah, doncs va, fem un debat. Infondre creences religioses en els nens quan encara no són capaços de raonar per ells mateixos és manipulació o no? No, totalment, és una imposició a saco. I tant. A un nen li pots fer creure el que vulguis. Els nens han de créixer lliures. Jo vaig créixer lliure. La llibertat no passa per escollir un camí, sinó per rebel·lar-te contra tots aquells que te'n volen imposar un. Em sembla que no ens posarem d'acord, Oliver.
pot saber per què tens tanta mania a la religió? Em parla en plural. Hi ha moltes religions, però tu només et penses en una. No entenc d'on et surt aquesta mala llet contra una cosa tan inofensiva com la fe. Inofensiva, la fe? Sí, inofensiva. Jo no t'estic parlant del Vaticà. Oliver, les religions es basen en la fe, però jo no impedeixo a ningú que cregui en el que li doni la gana, encara que no existeix. Ets un prepotent. Tu no pots saber si Déu existeix o no. Tens raó, però cap dels arguments bàsics en favor de l'existència de Déu és lògicament viable. Mai a mi se m'ha presentat, i a tu tampoc, cap evidència que Déu existeixi. Llavors què passa? Que em fas quedar com un tonto perquè hi crec? No, només penso que tu vols que Déu existeixi. I trobo poc intel·ligent col·locar els teus desitjos per davant del que la teva ment sap, que és que no existeix. Poc intel·ligent. Oliver... O sigui, tonto. T'has parat a pensar mai si estàs equivocat? I tu? Jo? Moltes vegades. A això em dedico. Però a veure, tu per què vols formar part d'una institució que no et vol a tu? L'Església et considera un ésser moralment pervers, que acabaràs a l'infern. I després demanaran perdó als homosexuals d'aquí 300 anys. Es passen la vida demanant perdó per tot, collons. Van cremar a la foguera molta gent. Autèntiques barbacoes amb la gent que representava idees que no els agradaven. Marlé, jo t'estic parlant d'una altra cosa. T'estic parlant de la fe, de creure, que és una cosa molt més personal. I tu m'estàs parlant de l'Església, de la Inquisició i dels capellans. Però ells són els que representen la teva fe. No, però si en el fons jo els admiro. Hòstia, l'Església és una empresa que ha triomfat tenint com a logo la imatge d'un home clavat en una creu. Tu t'has sentit parlant? Despreciant les meves creences? Parlant-me amb superioritat? Saps què et dic, Marlí? Riu tant com vulguis de la fe. Però si l'home que s'ha suïcidat avui hagués tingut fe, potser no ho hauria fet. Ei, què fas? Ei. Que no vens a classe després del pati? No, me'n vaig a casa. En sèrio, fots campana? No és campana, tio. Necessito recuperar-me. No em trec del cap la imatge d'aquell home. Collons, tia, ni que fóssiu parents. Tu ets tonto. A veure, noia, que entenc que t'afecti, però no per deixar de venir a classe. Tu no és el mateix que jo, eh? Però a la tele es veuen coses pitjors cada dia. Ai, Pol, a tu tot lo sensible et fa gràcia, no? Vale, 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 no t'enfadis. No sé per què li vaig dir a la meva mare que sortia amb un tio com tu. Li hauria pogut dir qualsevol altre nom. Però vas dir el meu nom perquè som amics. Pol, si no et conegués, em cauries fatal. Saps què penso? Que vols tenir el monopoli de la proximitat amb els alumnes. El monopoli? Sí, no suportes que altres professors s'acostin als teus peripatètics. Arribes. Veus que la Silvana es cuida d'uns alumnes de segon que acaben de presenciar un suïcidi i t'enfades. Llavors vas tu, amb el teu estil radical, i els parles del suïcidi sense cap mena de tacte. Ah, molt bé, molt bé. A veure, atenció a tothom. L'Eugeni em proposa que per parlar del suïcidi als alumnes fem com la megafonia del metro. Per una incidència hi haurà un retard a la línia 3. I tots sabem quina mena d'incidència és. Ui, a la Renfe sempre hi ha molts problemes, eh? Jo crec que és millor no donar idees radicals als joves per solucionar els problemes. No, Eugeni, t'equivoques, eh? Els psicòlegs recomanen parlar obertament del suïcidi. Ho veus? Els psicòlegs m'avalen. El suïcidi no és contagiós, Eugeni. Sí, hi ha països on fan campanyes de prevenció i han aconseguit reduir la taxa de suïcidis. De totes maneres, és un tema molt delicat. No se'n pot parlar així com així. El comentari de la Renfe m'ha fet gràcia. Home, Gabriel, és que les rodalies no funcionen. És un desastre. Jo prefereixo mil vegades els ferrocarrils catalans. Tu no? Sí, sí. I tant que sí, sí. En sèrio? S'ha rigut de tu? Sí, davant de tothom. I després pel passeig li he cantat la canya, però és que el tio seguia, saps? Jo a vegades també t'he dit coses del tema església i tal. Bueno, Ivan, però tu ho fas amb respecte, saps? A ell hauries d'haver sentit, parla com si tingués la raó absoluta. És que el Marlí està tonto últimament, ja t'ho vaig dir. Bueno, ja ho sé perquè la Gina l'ha deixat. Com ho saps, que l'ha deixat ella? Home, qui té ganes d'aguantar un tio així? Merci. Jo el que no entenc tampoc és per què s'ha fotut a parlar de Déu. És filosofia, tio. Com que us ha passat això del tio que s'ha tirat? No cal que diguis el tio que s'ha tirat. Vale, perdó. És que era una persona, no entenc què li passava pel cap. No puc parar de preguntar-m'ho, tio. Estàs bé? Sí. Anaves amb la Tània i amb la Berta, oi? Ella se n'ha anat a casa amb sa mare. Estava fet a caldo. És que ha sigut molt fort, Oliver. O sigui, tu no... Ja, i per què no aprofites i vas a veure-la? Que va.
tio? Ivan, hauries d'anar a casa seva a consolar-la. Us ha passat el mateix i segur que li va bé parlar-ne. La Berta no vol res amb mi. Res, ho sé. Ivan, fes-me cas, d'acord? Tu escolta'm. Vas a veure-la a casa seva perquè segur que necessita companyia. Vés-hi com a amic, res més. Havíem de fer veure que som nòvios davant de la teva mare? Has fet campana. Joder! El teu pare estafava Hisenda, no? Tu ets tonto? Els meus pares treballen, no som lladres. Escolta, noia, que era una broma, que no se't pot dir res avui. Doncs no. No és el millor dia. Clar, és que jo vaig néixer en una família molt diferent. Ai, mira. Ni tu vius sota un pont ni aquest pis és de rics. Tània, qui és? El Pol! Hola, Pol. Com va? Hola, senyora. Oh, senyora. Sóc la Júlia. Encantada. Molt de gust. I com va tot? Bé, bé. Vols prendre alguna cosa? Va, que celebrarem que has vingut. No passa cada dia que la Tània porti el nòvio a casa. Ai, mamà. Què passa? No puc fer d'anfitriona? Pol, vols prendre alguna cosa o no? Sí. No. Molt bé, seieu. Tampoc cal. Escolta, si ho fem, ho fem bé. No? Només avui. Clar, clar, clar. Oliver, festa de la cienciologia, tio. La secta del Tom Cruise, tio, veia un sabat. No, el Marley s'ha passat. Jo no entenc per què li parla així, l'Oliver. Gràcies, carinyo. Vale, sí, però jo penso com ell. Jo al Nil no li penso parlar de religió. Quan sigui gran, que creguin el que vulgui. Tia, a mi no m'han obligat a creure, eh? Senzillament vas créixer amb això i ja està. Creure en Déu no vol dir adorar el papa de Roma. Que sí, que sí. Ja, però, Oliver, a veure, tu creus en això de que Josué va separar les aigües del mar? Moisés, capullo! Bueno, Josué, Moisés, és el mateix, són pastorets de la Bíblia. Pastorets de la Bíblia, m'has sentit aquest, tio. No entenc per què estàs pirat. Clar, tio, la gent que no em coneix es queda amb la meva personalitat, tio. No crec que és Moisés, clar que no. Tios, teniu moltíssima cultura religiosa, eh? No sabeu res, no sabeu ni qui eren els 12 apòstols. No eren 13? A mi no em cal, Oliver. No penso escoltar uns tios que se suposa que no poden follar però que van donant lliçons sobre relacions sexuals. Em canseu, tios. Mira, no sé, personalment jo no sóc creient, però sí que penso que la religió ajuda moltes persones. No sé, a aferrar-se a alguna cosa quan estan desesperats. Però, Oliver, ara en seriós, tio. A veure, l'home que ve del mono o de Adam i Eva, tu què creus? Doncs crec que ets imbècil. I per tant tinc un horari flexible als matins i a les tardes faig classes al conservatori. Tot el dia amunt i avall. M'agrada estar ocupada, així no m'avorreixo mai. Està bé. Ah, per cert, Tània, han organitzat un viatge a Nova York per Setmana Santa. La Cèlia, amb els seus fills. Uf, passo. Quina mandra. Però si tu tenies ganes d'anar-hi. Ja, però ara em fa pal. Estic per la Cele. Val. Si vols hi anem a l'estiu. Nova York és preciós a qualsevol època de l'any. Hi has estat, Pol? No. I de què treballa el teu pare? Mama. No, és advocat. Porta temes de separacions, d'herències. No? Que interessant. Dinareu aquí? No. No, jo no puc. Tranquils, que jo me'n vaig, eh? Que he quedat per dinar amb una amiga. Què edat? Passo. Tio, que se'n va, que pots dinar aquí? No, no, no tinc gana. Està raro. No, no. Digue-li adéu de part meva.
És que em feia por que en Merlí parlés del suïcidi a la classe. Doncs a mi em sembla de puta mare que en parli. I sense pèls a la llengua. És un tema delicat, però el Merlí sap que amb els alumnes no es pot anar amb eufemismes. Ja. És un gran professor. Sí? Sí que ho és. La veritat és que confesso que moltes vegades hi he tingut enveja. I a tu també t'envejo. Va, calla. No, ho dic de veritat. Tens màgia. Saps connectar amb els alumnes. I això no és fàcil. Em surt de natural, i el Merlí també. És molt transgressor. Es veu que posa molt pocs exàmens. Oh. I que se salta el temari de tant en tant. I això té els seus riscos, no? Sí, sí, clar. A veure, que jo també faig el mateix, eh? Que jo també em salto el temari, m'encanta fer links, però sempre intento anar al que demana la Cele. Clar, com ha de ser. Potser estaria bé que se centrés. Amb els alumnes s'ha de ser efectista, però pràctic. Això és el que intento jo. Vas cap a casa? Sí. Com et trobes? Em pots explicar per què li tens tan poc respecte a l'Oliver? Oh, ja veig que t'has recuperat del xoc. No, però també m'afecta. Saps que et fiquis amb el meu millor amic? Ai, pobre. He tocat l'amiguet i ara ve a defensar-lo d'aquest professor injust que és el Merlí, aquest energumen que s'atreveix a dir el que pensa. Tu sempre has d'anar al teu rotllo? Sempre ho has de fer tot a la teva manera? És una mania que tinc, sí. Arribo a classe, parlo d'Albert Camí, que per cert has perdut una classe interessant, surt el tema gran filosòfic, Déu, dic el que penso, l'Oliver també, i punt, s'ha acabat. A la meva classe no vull tabús ni eufemismes. Doncs crec que podria ser una mica més... A mi no m'has de lliçonar. Estic fart que la gent em jutgi pel que dic o pel que faig a classe. La correcció política me la passo per un lloc i... sóc agnòstic, sí, i no me n'amago. Molt bé. I si la propera classe tinc ganes de tirar-me un pet, me'l tiraré. Que divertit. Mira, avui no tinc ganes de caminar amb tu. Com que sóc un profe enrotllat, em faré un regal. Taxi! Fes el que et doni la gana. I tu, per cert, a veure si fas alguna cosa per acostar-te a la Berta, que sembles aturadet, nen. Hola, bona tarda. Segueixi per aquest carrer, ja li diré jo per on hem de passar, eh? Si no, sempre agafen el camí més llarg. Vol dir? Hòstia, la Verge, collons. Avui em persegueix, eh? Qui? La Verge? No, home, no. Només m'acompanya. Ah, sí, clar. Suposo que també el protegeix, oi? Doncs ja pot deixar anar el volant. Segur que no permetrà que tinguem cap accident. Doncs miri, per mi és un bon GPS, però espiritual. El taxi encara el porto jo. Calixte Vergara. És curiós, eh? El taxista Calixte. Li agrada? M'encanta, sona molt bé. El taxista Calixte. Giri per aquí, a la dreta, ara. Molt bé. Així que vostè no hi creu en miracles, eh? Bingo, no hi crec gens. Doncs miri, a mi m'agrada creure-hi. Felicitats. Per què no li demana a la Verge que baixi el preu de la gasolina, doncs? Molt bona. És aquí. Aquí? Sí, ja pot parar, ja. Aquí mateix, ja hem arribat. Què li dec? Doncs miri, seran 6 euros justets. 6 euros... Sí, per aquí... €. Au. Molt bé. Que Déu el beneixi, eh? Això espero. I cuidis. Sí. Collons. Hòstia, no. Oh, merda, merda. Collons, hòstia puta. Adéu. Informació, bon dia. Bon dia, miri, necessitaria el telèfon del servei de taxis de Barcelona, sisplau. Oficina d'objectes perduts. Li passo directament. Gràcies. Collons, collons. Taxis de Barcelona, bon dia. Sí, bon dia. Miri, m'he deixat la cartera dins d'un taxi. Què haig de fer? D'acord. Podria donar-me alguna dada perquè el pugui ajudar?
Sí, sé que el taxista es diu Calixte Vergara. Calixte Vergara. Sí, Calixte Vergara. Sí, suposo que amb aquest nom deu ser fàcil trobar-ho, dic jo. El seu número de mòbil és el que m'ha aparegut en pantalla? Sí, sí, és aquest, sí. Em dic Merlí Bergeron. Molt bé. Contacto amb ell i li dic alguna cosa, no es preocupi. Val, d'acord, gràcies. Quin desastre estic fet, hòstia. Digui. Hola, que hi ha la Berta? Està descansant. Qui ets? L'Ivan, però bueno, és igual, ja ens veurem a classe. La tens. Berta, que hi ha l'Ivan. Ivan, passa. Sí. Voleu que us porti alguna cosa? No, gràcies. Per què has vingut? No ho sé, és que em sabia greu veure't tan afectada. Estàs millor? Crec que has tingut un atac d'angoixa. Sí, ja ho sé. Jo quan estava a casa meva tancat, en vaig tenir uns quants. I quan sortia a caminar amb el Merlí al carrer, també. I és una merda. Jo no volia passar per aquell carrer. Sí, ho arribo a saber. No, és igual, només volia dir-ho. No et demanaré perdó per haver passat per allà. És que no t'he dit que em demanis perdó, eh? Ai, és igual, Ivan. He vingut per ajudar-te. Doncs moltes gràcies per venir. Estic bé. Ja saps com és el Merlí. Crida molt, parla com si tot ho sabés. És inofensiu. Si l'haguessis sentit, no diries el mateix. El que passa és que està frustrat per problemes personals i ho he pagat jo. Quins problemes personals? La Gina l'ha enviat a la merda. No estan junts? No, ens ho ha dit el Geri. I el més fort de tot plegat és que el Merlí té gelos de la Silvana, saps? Que li dóna mil voltes. Qui? La Silvana és la nova profe d'història. Bueno, és supercreativa, a tothom li encanta. I, evidentment, el Merlí té gelos d'ella. L'Ivan també ho pensa. És guapa? Molt, és un pibon. Miriam, et fa res si vaig a fer un tomb? És que així em distrec. No t'agobis. Segur que no et fa res? No. Sí, la millor. Ja, tranquil, home. Llevo 3 gramos de coca en el bolsillo, Pol. Bueno, t'acostumbraràs. Mira, ja està aquí. Pol, tu què? Jo què de què, Tània? Has marxat enfadat? No, enfadat no, tia, però m'he sentit incòmode a casa teva. Suposo que ho pots entendre. No ho entenc. Ah, no? Collons. Hòstia, piano, alfombres... És que comparat amb casa meva visc una cova. Què riu? No riguis. No, m'he sentit com desprecies un viatge a Nova York de puta mare, doncs ho he trobat molt pijo. És que jo no sé ni Andorra, macho. Ets molt plasta, tio. T'aladres molt amb tot el rotllo de que sou pobres i que no heu viatjat mai, que la teva família és una merda. Hòstia, Pol, para de queixar-te, fes alguna cosa per canviar, fota't a currar. No faig el possible per tenir pasta, Tània. Uau. Vols deixar de tenir mala sort? I et fots a fer de camell. Jo pensava que eres més intel·ligent. I em vas dir que no tornaries a treure el tema. Doncs el trec perquè som amics, em sembla. No? És que, tio, em vols vendre la moto de que et veus obligat a passar droga per sobreviure. És que tu no saps res de casa meva, Tània. Sé més del que et penses, Jo he estat a casa teva. El dia aquell que em vas fer fora, te'n recordes? I sí. Vius en una casa que fot pena, tio. No m'estranya que et faci vergonya viure allà. Fa puta d'antic, tio. I el teu pare a l'atur, tenir un crèdit per pagar... Uf, amb aquest panorama, per què no et tires per un balcó? Tu no creus que podria ser una mica més feliç? Convida'm a sopar una pizza a la teva cova.
aquests de la parròquia? Ah, no. Com que miraves les fotos? No, què va? S'ho van passar molt bé els nanos de catequesi als campaments. Estan oberts a tothom. No només són per joves cristians. No, gràcies. Ah, passaves per aquí. Sí, bueno, curiositat, no sé, estava fent un tomb, he vist l'església, he entrat i... no sé. Aquesta casa està oberta a tothom. I els gais també, no? També. Aquí no tanquem la porta a la gent que és així. Així. Un pot sentir i pensar el que sigui, lliurement. I aquí sempre hi tindrà un lloc. L'església està en contra que els homosexuals tinguin fills. A veure, partim de la base que un home no pot tenir un fill amb un altre home. Bueno, però el poden adoptar, no? Sí, però no és un fill natural. Ah, i què és? Un fill artificial? No, és un fill natural d'un altre home amb una dona. Vine un dissabte a la tarda al grup de joves. N'hi ha que fan les mateixes preguntes que tu. Aquest any n'hem batejat 3 de la teva edat. Tu estàs batejat? No. Que no vols pujar al cel? Bueno, primer s'hi ha de creure en el cel, no? I si no hi crec? D'estima Déu, se'n pot aprendre. I els luxes de l'església, què? Luxes? On els veus, els luxes? Jo tinc 30 euros ara mateix al compte corrent, 30. Si això és un luxe. Té, passo una targeta per si tu repenses. Ei, que bé, quin descans. Gràcies. Passi, passi. No, que tinc el taxi mal aparcat. Home, deixi'm que li ofereixi una copeta de vi, si més no. Gràcies, estic conduint. L'han trucat d'objectes perduts. No, he parat de fer un descans i he vist la cartera sobre el seient. L'adreça l'he trobat en el DNI. Ja la donava per perduda, cregui'm. Ho veu, com existeixen els miracles? Em sap greu si abans he parlat malament. És que... cap problema. Vostè em cau bé. És que jo de vegades parlo massa, sap? Sí. Jo tampoc puc pretendre que tothom cregui en el que jo crec, però és que realment la fe sempre m'acompanya. D'aquesta manera em sento a prop del meu fill, que va morir. Ah, vaja, em sap greu. Gràcies, ja fa 7 anys. Pensar que Déu l'ha acollit és el meu consol, és el que em queda. Bé, però no ens desanimem, que hem recuperat la cartera. Sí, moltes gràcies una altra vegada, Calixte. Bona sort a la vida. Senyor Bergeron. Sí? Senyor Bergeron? Sí, sóc jo. Truco de taxis de Barcelona. Ah, sí, ja he recuperat la cartera, gràcies. Ah, perfecte. Per aquest nom que m'ha dit vostè, no he trobat cap taxista. Com diu? No hi ha cap taxista a nom de Calix de Vergara? L'única llicència de taxi amb aquest nom es va donar de baixa. De baixa? Sí, aquest senyor va morir fa 2 anys. No, perdoni, no acabo de parlar amb ell. Justament acaba de tornar-me la cartera. Doncs no sé amb qui ha parlat, però el senyor Vergara és mort. Val, gràcies. Taxista té més morro que jo. M'encanta. És la primera vegada que et veig tenint un veritable dubte filosòfic. Però com s'ho ha fet per fer-se passar pel tal Calixte? Com va poder apropiar-se de la llicència d'un mort? Alguna màfia el deu ajudar, segur. I si té tant morro, per què et torna la cartera? Doncs no ho sé, ja sé.
per dissimular, jo què sé, no necessita els meus 50 euros, no li ve d'aquí. Potser és de dir que fotre-li els calés als turistes i potser els cobra una pasta, mira. No, jo no ric. No m'agrada que em passin coses rares. El que no entenc és per què t'explica que va perdre un fill. Ah, no sé, ha sortit a la conversa, no sé, i em feia llàstima. És igual, va, prou. Segur que hi deu haver alguna explicació lògica. Hi deu ser, però no la sabem. Jo no veig fantasmes, Míriam. I si Déu t'ha dedicat 5 minuts? Sí, t'ha enviat un àngel? A un home com tu, pragmàtic, independent, que no creu en Déu, que desconfia de les religions. Potser a qui li hauries de dedicar tu 5 minuts és a l'Oliver. Per ser 2 euros no està malament, eh? No és massa poc per tu, una pizza tan barata? Sí. En canvi, per tu és un superluxe, no? Un somni fet realitat. Saps algú de la Berta? No, estava a casa amb sa mare, no? M'ha enviat un WhatsApp, li van ser presentat a casa seva. Per? Tio, per si pot ajudar-la. Ja. I per què no ha anat tan bé a casa teva? Perquè encara li mola. Pobre tio. És que no pegan ni amb pintura. Per què no? Home, perquè una dia com la Berta no aniria mai amb l'Ivan. Ah, no? Per què? Doncs perquè ella és molt guapa i ell és molt feo. No tot és el físic, Pol? L'Ivan és un tio de puta mare, intel·ligent i sensible. Què passa, que les ties bones sempre han d'anar amb tios bons, o què? És una puta norma. Vale, vale, bueno, només dic que... No, que xoca. Saps que a mi m'havia agradat el Bruno? No fotis. Estava penjada d'ell, però de seguida vaig saber que era gay. I em va alegrar saber que era per això que mai voldria res amb mi. Hola! Hola, papa. Ella és la Tania. Hola, encantada. És la primera vez que trae a una chica a casa. Bueno, es una amiga, ¿eh? No, sí, yo no digo nada. Bueno, pues nada, me voy a mi habitación. ¿Y el Oscar ha vuelto del taller? No, creo que está con unos colegas. El taller. Perdona, no et volia despertar. Però és que dormim els auriculars posats. Quina hora és? És aviat, les 9. Estàs bé? No ho sé. No puc treure del cap la imatge d'aquell home saltant. Ai, Berta. Jo no vull que mai et passi pel cap de fer una cosa així. Però per què ho dius, això? Jo què sé. Sisplau. Però clar que no, tranquil·la. Tinc por. De què? Del futur. Tinc por de no poder treballar de dibuixant i... M'agradaria fer les il·lustracions de contes o escriure còmics i... M'he cal estudiar la carrera de Belles Arts, que és el que tu vols. Ja, però i si quan l'acabo no trobo feina del que m'agrada? No vols acabar com jo? Has pensat mai de tornar a escriure? Ja ho faig. D'amagat. Escric coses, però em fa vergonya ensenyar-ho. Mama! Deixa-ho, estàs igual. I per què no intentes que t'ho publiquin? Molt difícil, nena. Per si vaig acabar obrint la perruqueria. Bueno, però hi ha gent que escriu novel·les amb més de 50 anys i tenen èxit. Jo he tingut èxit amb les meves filles. Sou el millor que tinc. Saps què? Avui he recordat que quan estava embarassada de tu, un dia a l'andana del metro, vaig veure un home llançant-se a la via. Instintivament em vaig posar les mans a la panxa. Vaig tornar a casa plorant, l'àvia era a la feina i em vaig passar el dia sola. Berta, desgraciadament el que has viscut avui no ho oblidaràs mai. Però vull que et serveixi per tenir moltes ganes de viure. Em sents? Gràcies per passar la tarda amb mi, mama.
Déu i jo no ens parlem. Ni ell ni jo tenim cap interès a parlar-nos l'un a l'altre. Per mi és com si fos el veí de dalt, o millor dit, el president de l'escala. Però jo no me l'he trobat mai a l'ascensor, ni al replà, ni al vestíbul. Jo no l'he vist mai. I quan la comunitat de veïns decideix pintar l'escala, alguns diuen que és gràcies a ell. M'explico? Quina metàfora més currada. M'he inspirat mentre pujava l'ascensor. No, el que vull dir-te és que entenc que tu, quan tinguis necessitat de sal, per exemple, pugis a demanar-la al president de l'escala. Jo entenc que tu prefereixis baixar a comprar-la al súper. El que importa, Oliver, és que tu visquis a casa teva, jo a casa meva, i que podem conviure al mateix edifici sense mals rotllos. És veritat que jo sóc el típic veí que a vegades es fica a la vida dels altres. Però com que tu ets un home de fe i tolerant, em sabràs perdonar, no? Clar que sí. Va, té. Que tu no pots prendre cervesa. I tant, que puc. No, que et conec. Demà hi ha classe. Suc de pinya pel nen. Va, no et queixis. El meu pare va morir quan jo tenia 14 anys. Vaig sentir molta ràbia. Però a la vegada les paraules del capellà em calmaven. És l'únic cop que m'han relaxat les paraules d'un capellà. Normalment m'enerven. A mi tampoc m'agrada el que diuen alguns capellans. Però tinc fe. Sóc creient, res més. Però sento que l'Església no em representa especialment, saps? No, esclar, ho entenc. És normal. Jo crec que el Vaticà s'hauria de replantejar moltes coses, Oliver. Entre d'altres, per exemple, el disseny de vestuari per les cerimònies, no trobes? I tant, si van tots de negre, en plan azabache. Home, i els cardenals de vermell i els bisbes liles, per favor. és un vestuari antiquat. Sí que estaria bé una església on els capellans donguessin missa vestits com tu i com jo, saps? Com, no sé, amb un vestuari més proper. I el que m'imagino són les dones fent missa. I una església sense celibat, on el sexe no sigui pecat. I estigui acceptat l'ús del preservatiu i totes les orientacions sexuals. Si això fos així, Oliver, els diumenges, a missa, estaria ple de gent jove. Els hi falten bones relacions públiques. Tu faries molt bé, Oliver. Envejo, l'Oliver. Crec que s'ho la compta ser creient. No tens por de la mort. A tu et fa por, la mort? Em fa enfadar, com a un nen petit que no entén res. Avui, després del que he vist, m'ha agafat molta ràbia i he pensat que vull aprendre socorrisme. Que interessant. Potser, si n'hagués sabut, hauria pogut ajudar aquell home. Apunta't a la Creu Roja, t'hi veig. Ivan, et vull fer una pregunta. Quan vas estar tancat a casa, vas pensar alguna vegada en... En? En acabar. De manera radical. Quina por que ens fa la paraula suïcidi. No ens atrevim ni a dir-la en veu alta. Vas pensar en el suïcidi? Em va passar pel cap. Però no volia fer-ho, ni intentar-ho. Em feia tanta por. Em venia aquesta idea al cap i m'horroritzava. Pensava... No li vull parlar del tema perquè encara li donaré idees. Que fort, doncs. Jo pensava, ojalà ja me'n parlés. Estàs bé, Ivan? He d'acceptar que les coses no sempre surten com jo voldria. Thank you.
Sortim de farra aquesta nit, o què? Però què dius tu ara? Botello, en tio. Clar que sí, tio. És de puta mare, va. Vale, mola. Després els hi diem aquells. Tu, tu, qui són aquells? ¿Qué fue, muchachos? ¿Aquest? ¿Es un humo o qué? I aquesta tendència cap al cantó fosc de la vida, la tenies latent o nascut ara després que la Mònica passés de tu? És la mateixa tendència que deus tenir tu ara que la Gina t'ha enviat a la merda. Tu has intentat reconciliar-te amb la Gina? No, no hi ha res a fer. Què fas aquí? T'agradaria estudiar anglès? Anglaterra. Pot ser una experiència molt maca. Fins i tot pots acabar el batxillerat allà. Ah, ara ho entenc, em voleu lluny. Tu, Marc, tens polls. Com vols que tingui polls, idiota? Geri, que no fa gràcia. Què et pica? No, no, què va. ¿Dónde está Richie? ¡Mamá! ¡No